Viure en pau i tenir feina és el somni de molts joves, sobretot dels migrants que arriben sols al nostre país, coneguts com el col·lectiu MENA. Per facilitar la seva inserció laboral, a Tarragona hi ha en marxa un programa pioner a Catalunya. Es tracta de tallers de cuina, jardineria o pintura i inclouen pràctiques a empreses. I si el balanç d'aquesta prova pilot és positiu, el curs vinent s'estendrà a tot el territori. En Jordi Murtró, de TAC12, ha compartit una de les sessions amb els seus protagonistes. Ens trobem al taller de cuina d'un d'aquests tallers d'inserció i formació pels MENA i aquí estan ara mateix portant aquesta part pràctica. Bakay, ¿qué tal? ¿Tú por qué decidiste venir aquí a Cataluña y abandonar a tu familia? Vale, bueno, yo fui a mi país para aquí para tener un buen futuro y ahora mejor Ahora yo estaba practicando mi futuro, estoy practicando mi futuro poco a poco. Y el Hamza, por ejemplo, ¿por qué decidió venir aquí a Cataluña? Para estudiar, para muchas cosas, para ayudar a mi familia. Aquí mejor. Un poco, ¿qué es lo que estáis aprendiendo aquí? En la cocina, aprender, para después puedo salir para trabajar. Xus, una mica, com veus a tots aquests nois? Què és el que aprenen aquí al dia a dia? En principi els veig amb moltes ganes de treballar. Ells saben que això que estem fent per ells és molt positiu per al seu futur. Ells han de sortir d'aquí auxiliars de cuina, estan aprenent tot el que és el tema del tall, de tots els temes culinaris. Avui, per exemple, estan practicant el que és l'adobo. Jean-Marc, una mica, quina és la importància d'ensenyar i que tots aquests nois aprenguin aquestes competències? Hi ha dues coses molt importants. Una, hi ha l'efecte que puguin aprendre competències professionals o començar, no? L'altra és la pertanyència a la comunitat. És a dir, el que busquem justament és això. Penseu que la majoria fa X mesos sense papers, fora, sense cap oportunitat. Aquí almenys estan aprenent un ofici, pertanyen a la comunitat, estan fent ara treballs en benefici de la comunitat, ajudant i aprenent al mateix temps, i el que busquem justament és això, no? de poder-los trobar una feina o que puguin continuar estudiant si es mereix. Per tant, és importantíssim. Esther, ara potser sí que estem veient la part més educativa d'aquest projecte, però tot això intervenen molts altres agents, és una coordinació molt més elevada. Sí, estem treballant juntament amb els professors i els educadors del centre, amb diferents agents implicats en l'àrea educativa, social, cultural i també lúdica. Francesc, aquí 40 menors no acompanyats al complex educatiu de Tarragona que s'estan formant, després faran les pràctiques a les empreses, però la Generalitat està treballant en una segona fase per a aquest col·lectiu, no? Correcte, aquesta ha estat una primera fase i aquest segon pas és l'emancipació. L'emancipació vol dir autonomia i d'alguna manera també aquestes línies seran el que és el tema de primera acollida com s'ha fet fins ara, en segon lloc serà tot el que és el tema de governança, en tercer lloc serà tot el que és el tema de formació, tot el que és el tema de treball en xarxes i evidentment hi ha una part molt important que són els drets de ciutadania. Per tant, aquests nois i noies han de tindre els mateixos drets i han de tindre les mateixes oportunitats. Agrair a l'entitat d'una manera especial en tota la tasca que està fent i amb el seu equip d'educadors i directors.